Finalment ha començat l'últim i definitiu partit de la Lliga Central entre els Giants i els Carp al Tokyo Dome. El partit que tothom esperava. Els Carp l'han començat amb molta decisió, però quan anaven guanyant de 3, els Giants han estat capaços de capgirar el marcador amb el gran slam d'en Nakata. Així, a la 8a entrada, el resultat era de 4 corregudes a 3. No obstant això, els Carp han començat la 9a entrada amb molta força. Amb bases plenes i cap eliminat, en Dom, que s'havia estat entrenant al Mont Fuji, entra al monticle. Al mateix temps, en Carlos torna a la banqueta dels Carp. En Dom mostrarà el seu nou llançament màgic per primera vegada. Però serà capaç el nostre petit heroi de donar la victòria als Giants? I l'altra gran incògnita és: com acabarà la lluita entre en Dom i en Carlos? Els Giants aconsegueixen la glòria. Tenim en Kobayakawa a tercera, en Losanai a segona i en Nishida a primera. Si en Nagashima connecta un hit, és molt possible que els corredors de segona i de tercera anotin i col·loquin els Carp per davant en el marcador amb un resultat de 5 corregudes a 4, que la 9a entrada seria molt difícil de capgirar. Evidentment, en Dom no vol que passi això, i per tant ara veurem el seu nou llançament màgic. Però què vol dir aquest moviment? Llança la pilota! Què és això? Una corba lenta? No ho sabem ben bé. Destrossa forat negre i per rotació! Què és això? M'està absorbint! Connecta, però surt un play cap al shortstop. Sembla que no tindrà cap problema per agafar-lo. Eliminat! Doncs l'equip dels Giants acaba d'aconseguir el primer eliminat. No sabria pas com descriure aquell llançament. Ha estat increïble. Sí, qui era aquest el teu nou llançament màgic, doncs? Molt bé, doncs. En Dom és el millor de tot. Visca en Dom! Visca en Dom! Doncs acabem de presenciar el nou llançament màgic que avui ha fet un debut d'allò més sorprenent. M'ha semblat que en Dom en deia alguna cosa així com forat negre d'hiperrotació, oi, senyor Egawa? Exactament. I creus que té res a veure amb els forats negres de l'espai, aquest llançament? Sí, crec que és en el que està inspirat. Déu meu senyor! Si no m'equivoco, els forats negres són capaços d'absorbir-ho tot, oi? Recordo que semblava ben bé que la pilota xuclés tot el terra per allà on passava i que s'anés fent cada vegada més gran. Els científics diuen que la pols i el gas fins i tot arriben a formar estrelles a l'espai. Què vol dir amb això? Que aquest llançament màgic porta prou energia dins com per arribar a formar una estrella? Exacte. Quan mor una estrella, queda un espai amb una gravetat increïble que s'anomena forat negre. Això que acabem de veure fa servir aquest mateix principi. El llançament forat negre d'hiperrotació d'en Dom Shinjo té prou energia per provocar el naixement i la mort d'una estrella, tota la vegada. Però el senyor Egawa és un geni. Ja ha descobert el secret del llançament màgic. Ens acaba d'arribar una nota del nostre company des de la banqueta dels Carp. En Nagashima ha declarat: he tingut la sensació que la pilota m'absorbia, tant el cos com el bat. He pogut connectar el llançament pel mig, però en el moment que ho feia de l'impacte tan fort que he notat, els braços m'han quedat com adormits i per això la pilota ha quedat morta i no ha anat gaire lluny. La pilota l'ha absorbit tant el cos com el bat, i per bé que l'ha connectat pel mig no ha anat gaire lluny. Com pot ser això? La pilota s'ha convertit en un objecte pesant. Per això als batedors els sembla que sigui una pilota de ferro.
Tinc entès que això passa quan a un objecte se li aplica una rotació molt forta. Els batedors podran connectar el llançament amb certa comoditat, però la pilota sempre quedarà morta. Déu meu, aniran caient l'un rere l'altre. Aquest és el llançament màgic definitiu. Vostè ho ha dit. Hi ha un canvi, entra en Carlos. L'entrenador Yamamoto no vol córrer més riscos i fa entrar el millor batedor emergent que té, en Carlos. És evident que no vol deixar escapar aquesta oportunitat. Està convençut que no hi ha cap altre jugador capaç de connectar el llançament forat negre d'hiperrotació. Si hi ha algú que pugui fer-ho, és en Carlos. Senyores i senyors, el partit comença a agafar caràcter de final. Ets la segona persona que m'ha fet concentrar al màxim. Haig de reconèixer que ets un gran llançador. Carlos, avui ho pagaràs tot connectant un fly fàcil d'agafar. Jo sempre he tingut confiança en tu, Dom. Ha arribat el gran moment. I estic convençut que si ho dones tot, pots eliminar-lo. Esclar que puc eliminar-lo. No hi té res a fer, aquest amb mi. Així m'agrada, Dom. Compta amb nosaltres. Bé, va, Dom! Estàs preparat, Carlos? Play ball! Ets el millor! Si en Dom aconsegueix eliminar en Carlos, els Giants gairebé s'asseguraran el títol de lliga d'aquesta temporada. Però no hem d'oblidar que en Carlos és un batedor genial i que és perfectament capaç de connectar el nou llançament màgic d'en Dom. Si fos així, donaria la victòria als Carps. És el millor enfrontament del segle! En Torau, en Dodo i la Melody em van ajudar a crear el forat negre d'hiperrotació. A veure si ets capaç de connectar-lo! Ja té un strike. Ha estat un llançament tan potent que en Carlos no ha estat capaç de connectar-lo. No. A mi m'ha fet la impressió que en Carlos ho fallava expressament. Si no, mirem-nos la repetició. Aquí, fixin-s'hi ben el moviment que fa amb el bat. Sí, el que ha fet ha estat intentar localitzar la pilota a base de tallar l'aire amb el bat. Déu meu, quin jugador. Aquest home té solucions per tot. Atenció, perquè en Dom ja es disposa a realitzar el segon llançament. Moltes coses que vostè no té. Molts amics, una família i sempre un somriure a la cara. Has de sotmetre tot el món. Fer que tothom s'agenolli davant la teva presència. Aquesta és la teva missió com a membre de la família. Em sap greu, Carlos, però tu no saps què és el més fort. Ara us demostraré qui té la raó, perquè quedi clar qui mana aquí. Ara en Carlos també adopta una posició ben estranya. Què fa? La pilota va per damunt de la línia de tercera base. Els corredors surten. No va tan lluny com semblava. La pilota fa una petita corba i va parar a la graderia. L'àrbitre diu que es fa un gol.
cert és que en Carlos ha enviat la pilota fora del camp. D'entrada semblava ben bé que era un home run i de fet ha faltat molt poc perquè ho fos. Com s'explica això, senyor Gawa? Ha vist el swing que ha fet en Carlos, oi? En connectar ha tallat la pilota per la línia vertical. És un batedor molt llest i ho ha fet d'aquesta manera, perquè s'ha donat que el secret del llançament forat negre d'hiperrotació és la forta rotació que porta la pilota. I el que ha fet ha estat intentar aturar la rotació colpejant la pilota de manera que la tallés. Esclar, aleshores podríem dir que per aturar la rotació ha tallat la pilota en la direcció contrària. Exactament. És increïble. Ni tan sols el llançament màgic definitiu d'en Dom aconsegueix doblegar aquest genial batedor, en Carlos. Què creu, senyor Gawa? Que també el connectarà al pròxim llançament? No n'estic segur. No en tinc ni idea de què pot passar en el pròxim llançament, però el que és evident pel que hem vist fins ara és que en Carlos està començant a descobrir el secret d'aquest nou llançament màgic. Carlos, ets un rival indesitjable. Seràs capaç de vèncer-em tan fàcilment? Impossible! En Carlos ha connectat una batada cap a la banqueta del Giants. No puc. Em guanyarà. I si ho fa, què faré? El senyor Yoshimura, el senyor Makiara, el senyor Ara. Com els podré demanar perdó? Ells ho han donat tot. El senyor Nakata, que retira quan acabi la temporada, ha fet un gran slam i ha capgirat el partit. Tots els meus companys s'hi han esforçat al màxim per guanyar el campionat. Tots! I els seguidors dels Giants de tot el Japó que el seu somni és guanyar el títol de Lliga. No els puc decepcionar. Si em connecta un llançament, ho engegaré tot a rodar. No sabem què li passa, en Dom. S'ha quedat glaçat damunt del monticle. Ah, senyor Nakata, senyor Ara. Senyor Kazaki, senyor Shinozuka, senyor Cromarty. Els 8 jugadors inicials del Giants s'han aplegat al voltant d'en Dom. És molt comprensible, això. Jo tinc la mateixa sensació que ell. Estic segur que deu estar tremolant de por. Sí, ben mirat. En Dom és un nen de 10 anys. És difícil que pugui suportar la pressió, però la veritat és que tots tenim les esperances dipositades en ell. Senyora Singh, el pobre Dom Està desmoralitzat, no se'n sortirà. No patiu, nois. Superarà aquest moment tan difícil perquè sap que hi ha molta gent que l'anima. En Dom no ens decepcionarà. Escolta, Dom, només has de mirar d'oblidar-te de tot. L'únic que has de fer és llançar amb tota la força. Té raó, Dom. Has de tenir confiança en el teu llançament i fer-lo tan bé com sàpigues. I encara que te'l connecti no t'has de penedir de res. Ja ho sé, però és que... Vingui com vingui, aturarem la pilota. Per què poses aquesta cara, Dom, que no et refies de nosaltres? I tant, esclar que sí. Doncs deixa que connecti. I tranquil, que ja l'agafarem. Ja ho sé, però... Pensa que encara que perdem el partit, nosaltres no et retraurem res. Això és una cosa que has de tenir molt clara. I una altra cosa, Dom. Vull que donis el millor que tens, que a cada llançament hi posis tot el cor i tota la força. Aquí ens encomanaràs tot el teu esperit. Això mateix. No t'amoïnis per res i llança també com sàpigues. Som-hi! Som-hi, Dom. Aquest partit ja és teu, Dom. Els jugadors ja se'n tornen cap a les seves posicions. Després d'aquesta xerrada sembla que en Dom ha recobrat l'esperit de lluita. Play! Senyores i senyors, ha arribat el moment més emocionant del partit. És estrany. Estic molt preocupat pel que pugui passar, però en canvi em sento ple d'energia. Tinc molta confiança en el meu braç dret. Què hauria de llançar? Quin llançament hauria de fer? Un llançament màgic, potser?
No ho tinc gaire clar. L'únic que sé és que aquest serà el millor enfrontament entre en Carlos i jo que hagi vist mai la nostra afició. Que és estrany. Tinc molta calor. Tinc la sensació que m'està bullint la sang. Com és que tinc tanta calor? Això sí que és increïble. En Carlos, que és un home fred com el gel, sembla que estigui traient foc per tot el cos. Atenció, perquè en Dom no llança el nou llançament màgic. Hi posaré tot el meu cor. Ah! Quin llançament és aquest? És el nàquel d'en Yumeto Shinjo. Vaig passar molts anys entrenant-me per connectar aquest llançament, fins que vaig crear l'estil diabòlic. El partit ja és meu! És un nàquel. Pare, aquest llançament l'he fet amb tot el cor i m'ha sortit un nàquel. Aquest nàquel és el primer llançament amb efecte que li va ensenyar a fer el seu pare, en Yumeto Shinjo. Sí, però el batedor que té al davant és en Carlos. És un geni. La meva venjança s'haurà completat del tot connectant aquest nàquel. En Carlos connecta. És un hit entre primera i segona. En Kobayakawa corre cap a home. En Shinozuka es llança i agafa la pilota. No és eliminat perquè ja havia fet un bot a terra, però hi ha possibilitat de jugada. L'Ogata entra a cobrir la segona base. A primera! Tira a primera, però és un llançament molt baix. Eliminat! I aconsegueixen els dos eliminats. Els Giants són els nous campions de la Lliga Central. Ara veiem que els jugadors estan mantejant l'entrenador Fujita i en Nakata. En Dom també el mantegen. Estàs bé, Carlos? Va, aixeca't. No entenc per què em dones la mà. Com vols que no doni la mà a un company d'equip que ha fet tot el que tu has fet per nosaltres? Gràcies a tu hem arribat fins a la final i hem pogut plantar cara als Giants. Nois, el que heu vist avui no vull que ho oblideu. Ens han guanyat pel seu joc en equip. L'any que ve, si fem un bon treball d'equip, serem nosaltres els campions. La temporada que ve podrem comptar amb tu, oi, Carlos? Ens han guanyat pel seu joc en equip. És per això, potser, que en Yumeto em deia que jo no sabia què era el beisbol. Molt bé, va, vinga, millor! Potser t'hauria de donar part del mèrit. Ben mirat, si jo he sigut l'heroi del partit, ha sigut gràcies a tu. Saps què et dic? Que m'has de prometre que tornarem a jugar junts a beisbol. Quina emoció, quines ganes de plorar! Enhorabona, Dom! Ets el millor, ets el millor! T'estimo molt, Dom! Jo també l'estimo molt, en Dom! Dom, jo també t'estimo molt! Que bé, que bé! La Tori és la meva nòvia, però no em faria res fer-li uns quants petonets a la Yuki, també! M'has vençut, Dom. He après què pot arribar a fer el treball en equip. Ara estic més tranquil i em sento molt més bé. Al final, en Dom ha arribat molt més lluny que nosaltres. Dom, ens has tornat a marcar un altre objectiu. Et felicito, Dom. Sabia que ho aconseguiries. La carta del pare? Sí, ha arribat el moment d'obrir-la, Dom. Per què no la tornes? El pare va dir que només la podria obrir quan arribés a ser una gran estrella. I encara no ho soc. L'únic que he fet avui és fer un pas endavant. Però què dius? Ho veus? Ja t'ho havia dit, que no la voldria obrir. El conec molt bé, en Dom, és el meu fill. Ara el que hem de fer és començar a pensar en la Lliga Nacional del Japó. Ben dit, Dom, aquí m'agrada. En Dom té raó.
A partir d'ara hem de treballar per conquerir el pròxim objectiu. Demostrarem que som els millors a la Lliga Nacional del Japó. Arribarem a ser el millor equip del Japó.